Nou canal de WhatsApp jove. L'Ajuntament de Puig-reig estrena el WhatsApp jove, un nou canal de comunicació dirigit especialment als joves del municipi. La proposta, sorgida del treball del Pla Local de Joventut, aprovat aquest abril, pretén connectar encara més els joves amb la vida del municipi i oferir-los un nou espai de comunicació per escoltar les seves necessitats i inquietuds, i al mateix temps mantenir-los informats de tot el que passa a Puig-reig que els pugui interessar. El WhatsApp jove tindrà tres utilitats. S'enviaran missatges, informacions i fitxers que siguin d'interès per al col·lectiu jove. Es tracta d'una llista de difusió que permet que un únic emissor pugui enviar els continguts a diversos contactes al mateix temps de forma unidireccional. Es difondran activitats o esdeveniments puntuals organitzats per les entitats i associacions inscrites al registre municipal. Permetrà una comunicació directa i personal amb l'àrea de joventut. Els joves que vulguin contactar-hi podran enviar missatges de WhatsApp en qualsevol moment. No s'atendran trucades telefòniques.